Para mí fue una experiencia inolvidable. Creo que es una de las experiencias que se me va a quedar para toda la vida. Bueno, para mí va a ser únic també i crec que això ho tindrem per tota la vida i és inoblidable. Vam fer un equip superunit i de veritat que ojalà coincideixim a la llarga una altra vegada perquè va ser una experiència que recordes tota la vida. La veritat és que jo recordo perfectament que primera que no vaig veure com la pilota va entrar a la porteria perquè no vèiem la barrera, perquè ens tirien dos caps. Yeah. I res, recordo que vaig escoltar el públic cridar i vaig dir, hòstia, hi ha un parc que has marcat. Total, que vaig començar a córrer sense cap destí, sense cap, no sé, no sabia on anava. I recordo perfectament que vaig començar a plorar i va ser crec que va ser el millor gol de la meva vida i ja et dic, és un record que et queda sempre per dins i torro, que es va pujar sobre meu, que una mica més i m'ho pega. Jo crec que és molt important també que l'Espanyol aporti les seves jugadores i tenir allà una presència important. Lo primero hay que pensar en el presente y yo tengo muchas ganas, mucha ilusión, hay que seguir trabajando y luchando y bueno, espero que esta temporada sea mejor que la pasada y bueno, que los objetivos mejoren. Bueno, jo crec que esta temporada, sincerament, crec que promet, tenim un equip bastant complet i la veritat és que jo vaig amb moltes ganes intentar guanyar-me el lloc. Treballar molt dur els entrenos i no rendir-me mai. I res, espero que tot vagi bé, que vagi millor que la passada i que complim tots els objectius, així que anem amb moltes ganes i a veure com va. Jo que he arribat aquest any, doncs preparar la pretemporada bé per començar bé la temporada i jo crec que també que tenim molt bon equip i la temporada promet bastant i a veure si podem arribar a uns bons objectius.